És la foto de família del club handbol Canovelles. Un club familiar completament amateur que treballa aquesta temporada amb 20 equips i que s'esforça cada any per donar resposta a les necessitats dels seus integrants. És per això que des de ja fa uns anys el club ha apostat per als equips especial, sent un dels pioners a casa nostra. Aquest any hem aconseguit tenir 20 equips, hem augmentat el nombre de jugadors en gairebé totes les categories i tenim dos equips especials, un especial groc i un especial negre, que són de diferents nivells, no?, de discapacitat, i bueno, estan supercontents de participar i formar part d'un club. El Canovelles treballa any rere any per mantenir el nivell de tots els seus equips, tant sèniors com de la base. I tot i que no està obsessionat en els resultats, sí que fa un esforç perquè els seus jugadors puguin gaudir al màxim d'aquest esport. A nivell d'equips sèniors mantenim categories. En equips petits hem aconseguit completar totes les categories, des de prebenjamins. Inclús tenim una petita escoleta, però que es barrejatge amb els prebenjamins, fins a veterans, que tenim veterà femení i masculí. Una de les assignatures que més es treballa al club handbol Canovelles és el femení. Tot i que sent un municipi petit, els costa omplir certes categories de la base, sí que aconsegueixen oferir una bona alternativa per a les seves jugadores més petites. De base estem una mica fluixos, ja que tenim una labi una miqueta curta. Comencem a partir de labi femení, però a partir de la labi femení tenim ja un infantil, cadet, juvenil i sènior, que el sènior el tenim a la màxima categoria de Lliga Catalana i el que volem és mantenir aquesta categoria i seguir lluitant-la. El pavelló de Calatona va omplir-se diumenge amb tots els membres de la família del club handbol Canovelles en una presentació oficial de la nova temporada que va comptar amb la participació de l'alcalde Emilio Cordero, que va gaudir com el que més amb l'alegria de jugadores i jugadors.